Fermi Puig, molt bon dia. Bon dia. Com estàs? Molt bé, Sí? animat. Oi, sí, a punt d'encarar un cap de setmana que serà radiant, eh? Sí, la calor ja el tenim al damunt. Totalment. Possiblement ja tocava. Però vaja. Escolta, Fermí, avui vols fer patates d'Olot. Sí, avui compliquem una mica més la història, perquè ja sabeu sempre que fem coses molt fàcils, i aquesta vegada, quan expliqui aquesta recepta, mirarem de fer-la també simplificada. Ho dic més que res perquè la gent de la Garrotxa que m'escolti no es foti les mans al cap, saps què vull dir-te? Patates d'Olot. Escolta, la veritat és que jo, en els restaurants que jo he tingut, només em vaig fer una vegada, em sembla, en el petit comitè en el seu moment. Me n'he fet alguna vegada a casa, però no he fet més. Per tant, jo no sóc un expert, però sé com es fan perfectament, i més o menys no m'han sortit malament del tot, eh? Doncs a veure. Però per visualitzar-les, dius, què són això? Doncs és com si fos un entrepà de patates, i al mig no hi poses ni formatge, ni xoriço, ni pernil. Al mig hi poses el que seria l'equivalent més o menys a una farsa de canelons o una farsa de croquetes. Perquè ara és un tema senzillament a la ràdio de visualitzar-ho. Sí, que queda claríssim. Per tant, primera, com que és un plat de patates, són les patates que siguin de qualitat. Les heu de pelar, les heu de tallar a rodanxes, ni massa primes ni massa gruixudes. Una mica més del canto d'un duro, que es deia abans. Aleshores, les has de fregir, i quan encara els hi falta una miqueta, però ja estan cuites, les treus del foc, te les deixes amb un paper absorbent, etc, a l'espera de quan les hagis de farcir. Per fer la farsa, a mi, insisteixo, m'agrada més quan trobo aquesta farsa, imagina't, la de canelons. Per tant, aquí jo rostiria sempre, i trinxaria després per la màquina. Posats a màxims. Però posats a mínims, què pots fer? Doncs agafa't carn picada, amb la proporció que tu vulguis, de porc i de vedella, carn picada, la quantitat no us la dic perquè és un tema de dir si em gasto 300 o 400 grams, depèn si em faig per 3, em faig per 4, em faig per 5, i aleshores tu aquesta carn l'aniries sofregint, i si dius, ara hi picaria la ceba, després hi ratllaria el tomàquet, després hi tiraria una mica de vi ranci. Bé, si vols fer això, ja saps com fer-ho. I si no, insisteixo el mateix, baixes el condis i t'agafes un pot de sofregit bo, i tires unes culleradetes, una mica de nou moscada, i deixes que vagi fent un puntet de pebre, si has de reforçar la sal, etc. Però el que és molt important és que això us ha de quedar més aviat una mica espès. Perquè tornem a visualitzar-ho. És un sandwich, com un entrepà de patates amb aquest farcit que tu faràs. L'has de deixar refredar. I un cop el tens ja refredat, la farsa hi posaràs a dins, doncs després has de muntar. Per tant, què has de fer? Doncs una rodanxa de patata, una cullerada ben aplanada d'aquesta carn que tu has fet, una altra rodanxa de patata al damunt, i en acabat les passes per clara d'ou, plats clares d'ou, com si ho rebossessis sense rebossat, però només les clares, ho bats, ho poses a dins les clares i després ho fregeixes amb oli ben calent, que et quedaran ben torradetes i són boníssimes, boníssimes. És més, és un plat que per mi té un mèrit extraordinari, perquè d'això sí que me'n vaig informant. Penso que era la gent d'un restaurant magnífic de la zona, que és la Déu, i crec, si no vaig errat, que era un plat que va néixer allà en el seu moment. Però, en canvi, avui dia ja és fàcil, no fàcil, però es troba a molts llocs fora de la mateixa Garrotxa. Si vas a la Garrotxa o Olot, vaja, en trobes, però per tot arreu, per totes les bandes, són boníssimes. I per tant, jo vull entendre també que sense la fidelitat a la recepta original de qui es tragués aquest as de la màniga, molta gent, dins del mateix principi, ho fa d'una manera o ho fa d'una altra. M'ha agradat molt la paraula farsa, Fermí, m'ha agradat molt. Allò que li poses a dintre del caneló, que és tan bo. Exactament. Tu fas com si tu fessis unes croquetes. També faries la mateixa farsa, amb una beixamel més espessa, per entendre'ns, però allò és on hi ha la substància. Escolta, Fermí, doncs res, que passis un molt bon cap de setmana, i una altra recepta, aquesta potser un pèl més difícil del que és habitual, però també boníssima, vaja. Molt bé. Gràcies, família.